Dominique Strauss-Kahn, exdirector del Fons Monetari Internacional i aspirant socialista a la presidència francesa, després de 3 mesos d'arrest domiciliari als Estats Units d'Amèrica, ha quedat lliure d'una acusació d'agressió sexual. És l'últim cas mediàtic d'una persona poderosa acusada d'una relació d'abús de poder i sexe. Al llarg de la història, i sense anar tan lluny, són nombrosos els noms de personatges poderosos de qualsevol àmbit polític, econòmic, esportiu, cultural, que han tingut acusacions o rumorologia de relacions malsanes entre el seu poder i el sexe. Avui a l'Espai l'entrevista del 324 volem saber si aquesta relació entre poder i sexe existeix, si té alguna base científica i si afecta tant els homes com les dones. Ens acompanya Adolf Tubenya, catedràtic de Psiquiatria de la Universitat Autònoma de Barcelona. Hola, benvingut. Hola, encantat d'acompanyar-la. Moltes gràcies per estar aquí. Doctor Tubenya, hi ha alguna relació científica que pugui establir que hi ha abús de poder i abús de sexe? Sí, hi és, hi és. De fet, hi ha base científica per a tot. I per tant, seria una cosa molt estranya que no hi hagués una base científica per poder explicar aquestes coses. Hi ha una relació molt directa entre poder i sexe. Una cosa és les relacions de dominància entre la gent, en el marc que sigui, i les relacions sexuals entre la gent, del tipus i varietats que siguin, i una altra cosa és l'abús sexual. Són coses distintes. Exactament. Per tant, si hi ha relació entre poder i sexe, i és una relació molt estreta, molt, perquè això està en la cultura popular, i se sap des de sempre. Es diu, quines coses mouen el món? Doncs els diners i l'entrecuix. És una cosa conegudíssima, no? I quan més diners, més afició a l'entrecuix. I això també és conegut des de fa mil·lennis, no cal consultar els científics. Doncs si això és així, i és així, en tots els camps, absolutament en tots, perquè aquí hi ha dades molt potents, doncs no ha d'estranyar que els que estan al cim de situacions de poder, doncs de tant en tant caiguin en la tentació de l'abús de poder i d'episodis d'abús sexual. Anant en concret en el cas... Sí, anant a les dades. Sí. Perquè és important recordar les dades. Tant si és poder polític, perquè s'acostuma a referir això únicament al poder polític, però és poder polític, poder econòmic, poder religiós, poder periodístic, poder empresarial, poder laboral, esportiu, poder acadèmic, poder científic. Quan més encimbellat hi ha un individu mascle o femella, atenció, home o dona, ara en parlarem d'això específicament. Més tendència té a tenir unes relacions sexuals més variades i fins i tot a ser més infidel. I aquestes dades són potentíssimes en totes les professions i en totes les cultures. Això no passa únicament a la cultura occidental. També s'ha estudiat en la cultura índia, en la cultura xinesa, en cultures oceàniques, de l'Oceania, vull dir, polinèsiques. Anem a parlar un moment de la situació actual. O sigui, sé que podem parlar de la història, perquè des de la Mesalina, que ja va tenir unes relacions sexuals diferents a l'època, doncs fins ara hi ha hagut molts personatges al llarg de la història que han fet aquest abús de poder en relació al sexe. Jo voldria parlar de l'abús, o sigui, perquè quan les relacions són consentides, evidentment, doncs cadascú fa el que vol, no? Però en aquest cas, per exemple, el Dominique Strauss-Kahn finalment ha quedat lliure, perquè no s'ha pogut demostrar les acusacions de la qual l'acusava la cambrera de l'Hotel Sofitel de Nova York. No, jo tinc entès que la cosa ha anat diferent, El 22 d'agost el fiscal demana que el jutge que arxivi el cas, el 22 d'agost. Però no perquè no s'hagi pogut demostrar. De fet, la Fiscalia... Per la inconsistència, pel que jo he llegit, la Fiscalia està pràcticament segura que hi va haver, diríem, un sexe forçat. Que totes les proves científiques a l'abast tendeixen a pensar que hi va haver sexe forçat. Però, com les declaracions de la cambrera guineana eren tan inconsistents en relació a aquest fet i altres fets de la seva vida anterior, doncs la consideren un
testimoni no vàlid. No vàlid. D'acord. El cas, doncs, donem aquesta hipòtesi per certa, o sigui que hi va haver aquest abús de poder probablement sobre aquesta cambrera, tot i que de moment no s'han jutjat els fets i el senyor Strauss-Kahn està lliure. El senyor Strauss-Kahn, un senyor, com hem dit a l'entradeta, poderós, director del Fons Monetari Internacional, i fins i tot aspirava, que no sé si després de tot això continuarà aspirant a ser president de França, del seu país. Què l'impulsa a abusar d'una altra persona quan té tot aquest poder i, a més sap que això el pot perjudicar? Miri, el dia que el van atrapar a l'avió d'Air France i es va generar aquell cacau tremendo, mundial, planetari, perquè aquestes coses són d'un interès, diríem, inesgotable, i són gairebé com episodis de serial televisiu. La meva reacció, i tinc testimonis, va ser, ja l'han atrapat, perquè jo el seguia, aquest senyor. De fet, fa 3 o 4 anys vaig escriure un llibre dedicat a aquest assumpte, que me'l van encarregar. Aquest d'aquí? Sí, aquest d'aquí. Aquest cervell i poder. Sí, que de fet se'l va inventar el Fèlix Riera, l'antic director de 62, que ara em sembla que és el director de les Indústries Culturals de la Generalitat. És un invent d'ell. Va dir, pots escriure un llibre sobre aquesta qüestió? I el vaig escriure. Doncs té un capítol dedicat específicament a aquest assumpte. I vaig decidir col·locar-hi personatges que són molt coneguts per la seva afició faldillera, del nostre entorn habitual. Vull dir que surt en Clinton, i surt el Berlusconi, i surt altra gent, no? I vaig estar dubtant si col·locar-hi l'Strauss-Kahn, però vaig pensar que no el coneix ningú, tu el coneixes, perquè t'has il·lustrat i tens el vici de llegir premsa estrangera, i a França el coneixia absolutament tothom. La meva reacció va ser que ja l'ha atrapat. Finalment l'han atrapat, perquè un dia o altre l'havien d'atrapar, perquè tenia una fama consolidadíssima que la gent de la seva professió, els periodistes a França, era vox populi, però massiva, i bueno, van atrapar. Bé, de fet, té altres acusacions, no? Té el cas d'aquesta economista húngara de l'FMI, també, o el cas de la periodista francesa, la Tristan Bannon, que ara, arran de tot això, s'ha decidit a denunciar-lo. Però anem a la qüestió, però per què necessita aquest senyor fer aquestes coses que sembla que li són contraproduents, sembla? Perquè s'ho passa pipa. Perquè s'ho passa, és sensacional. Ha tingut... Vaja, és el millor amant de França, de lluny. I, clar, els francesos tenen una tradició extraordinària de valorar les coses exquisides. Però un amant que ho fa a la força? I de ser gourmets. Un amant que ho fa a la força es pot considerar el millor amant de França? Un amant que necessita l'abús? Aquesta és una altra qüestió. Ell està tan acostumat a iniciar relacions que li surten bé, a iniciar avanços i fins i tot a arraconar, perquè pensi que s'ha sabut que el propi Sarkozy li va dir atenció amb els ascensors i amb els passadissos, això també s'ha sabut, no? I un company seu fa 5 o 6 anys, i es pot veure el vídeo a internet, en un programa radiofònic molt seguit, que era còmic, un periodista còmic, el Bonafente de França. Doncs el va citar quan em sembla que ja havia deixat de ser ministre d'Economia d'en Jospin, quan feien allò de la cohabitació amb en Chirac. Doncs el va citar a la radiotelevisió francesa i per iniciar l'entrevista va fer sonar les alarmes i la veu de les alarmes, com simulant un incendi, deia «Atenció, senyores, marxeu totes que arriba l'Strauss-Kahn». Quan algú és conegut per això, vol dir que és un individu que és un seductor, un faldiller, un aficionat extraordinari a les aventures sexuals. I a més, algú que arriba a aquest grau de poder se li pressuposa una intel·ligència per sobre de la mitjana, o unes qualitats... Ell no va acabar de tenir el nivell perquè l'acceptessin a l'alta escola de l'administració francesa, però tothom coincideix en que és un individu espavilat. Per tant, llavors, vostè em diu que això ho fa perquè s'ho passa bé. Sí. Però sense... No bé, extraordinàriament bé. Sense mesurar... Meravellosament bé. Sí, però les conseqüències que té... S'ho passa sublim. Les conseqüències que té
Compensen? Sí, fins ara l'hem compensat. Fins ara l'hem compensat. De fet, expliquen els que el coneixen que va ser més aviat modoset d'adolescent i de jove i de primer adult, que era contingut i modoset. Però que de sobte va descobrir, quan hi ha els 20 i pico llargs, que tenia èxit, i s'hi va començar a aficionar i aficionar i aficionar, i s'ha convertit, doncs, a això. Alguna companya seva ha arribat a dir que la persona més bella, més formosa que ell ha vist mai és aquest senyor cepat, robust i fornit, agafat, emmanellat i portat pels... I ho ha escrit, periodistes... Bé, és que aquesta és una altra. Periodistes allò d'altíssim nivell franceses. És que aquesta és una altra, o sigui, la relació entre el poder i el sexe i la relació de les persones que no tenen poder d'admiració o de submissió cap a les persones que tenen poder. Jo no sé si és una relació de submissió o d'admiració, però el cas de la seva dona, per exemple, també crida l'atenció, no? Una periodista francesa, la seva dona, la dona de l'Estroscan, que malgrat tots aquests episodis, tota aquesta fama, ella està incondicionalment al seu costat. Això té també alguna explicació científica o com ho interpreta vostè? Ja li he dit al començament que tot té explicació científica. No hi ha res de la conducta ni de l'univers que no tingui una aproximació científica. Una altra cosa és que ho pugui explicar tot, perquè la ciència no ho explica mai tot, però que té una explicació científica amb tota seguretat, una aproximació científica. Però vaja, aquesta es pot entendre de manera bastant senzilla i fent servir el sentit comú. Si la senyora Anne Sinclair, que per certament era una persona extraordinàriament poderosa per dues raons, perquè era una periodista valoradíssima, de fet, em sembla que la primera periodista televisiva francesa, i molts diners. Durant molts anys, i a part una hereva d'una fortuna immensa. I això és una doble font de poder. Ajuntant en la mateixa persona el segon i el quart poder dels tradicionals. Però vaja, si té a casa el millor amant de França i els francesos són els millors amants, segons la tradició, no ho sé si ho són amb seguretat. És una qüestió d'estatus. No, és una qüestió de satisfacció. Si té a casa i al llit el millor amant de França... Que la converteix en la major cornuda de França, banyuda de França... Bueno, això ho ha dit vostè. No, ho dic jo. Si el té a casa i a més el té com a marit regular, amatent, dedicat, carinyós i esplendorós en la seva capacitat per donar-li satisfaccions, doncs què més vol? És tenir a casa algú que dona plaers que són superiors a ajuntar l'Adrià, els Roca, els Gaig, perquè el plaer sexual és més potent per elements fisiològics que el plaer gastronòmic, que el plaer gustatiu i olfactiu, molt més. Té molta més potència, perquè el plaer gustatiu i olfactiu, en definitiva, depèn de dos canals. I, en canvi, en el plaer sexual, ben treballats, i a més si es fa amb intel·ligència, hi intervé tot. És un univers. Doncs què més vol? La Anne Sinclair té el paradís. Si és que aquest senyor a casa té el mateix comportament que té a fora, cosa que a la intimitat no sabem quin és el seu comportament. Ja ho t'he explicat. Seguint amb aquesta relació entre el poder i el sexe, doncs al llarg de la història hi ha hagut... A més, li diré una altra cosa, Les senyores espavilades i aficionades a aquest tipus de plaers els agraden els senyors d'èxit sexual i amorós. Quan més èxit sexual i amorós tenen, més atractius són. I això també tenim moltes dades que ho demostren. D'acord. Voldria parlar també d'altres personatges, a part de l'Estroscan, doncs, per exemple, tots recordem l'episodi del Bill Clinton amb la becària Lewinsky, que en aquest cas sembla ser que no hi va haver abús, sinó que va ser una cosa consentida, per tant, potser s'escaparia una mica de l'entrevista, però sí el cas del Moshe Kashev, el que va ser... Bill Clinton és molt divertit, a part de ser un poca vergonya notable, i un tio molt espavilat i molt seductor, i un xicot d'una planta extraordinària i d'una veu frondosíssima, continua sent un seductor implacable. Jo el trobo divertidíssim que al final s'avingués a
diríem, confessar que havia tingut relacions inadequades. Ni tan sols sexe, Ell sempre va dir que no havia tingut sexe, que havia tingut relacions inadequades, sota la taula del despatx oval. Exacte. Potser en aquest cas el que més cridaria l'atenció, donat que aquesta relació sembla ser que va ser consentida, també seria la posició de la seva dona, de la Hillary Clinton, que també des del primer moment es posa al costat d'ell. Bueno, però també venia d'una llarguíssima tradició, perquè ell ho havia fet quan era governador d'Arkansas repetidament, s'abaixava els pantalons. Era la manera d'insinuar-se. Sí, sí. Van sortir molts episodis, quan hi va haver l'episodi Levinsky, que l'hem patit tots, atenció, Aquest assumpte sembla un assumpte menor, però l'hem patit tots i de manera molt severa, i particularment els americans, perquè quan anava malament l'episodi Levinsky, que va estar a punt de treure'l de la presidència, ell bombardejava Somàlia. I veu relació entre una cosa i l'altra? Sí, perquè a Somàlia hi havia els campaments d'Al-Qaeda. I quan anava malament a Washington aquest assumpte, i es posava particularment difícil, ell distreia l'atenció bombardejant els campaments d'Al-Qaeda que ja els seguien. I van acabar convertint un aliat en el primer enemic del món occidental, que ara fa poc l'Obama ha liquidat. Miri si té relació. Miri si hi ha relació entre sexe i poder. I un altre cas que també és molt sonat, però en aquest cas sembla ser que també és amb el consentiment de les persones, que és el cas del Berlusconi, no? O sigui, el cas del Berlusconi és sonat... No, el Berlusconi pagui. Exacte. Sí. Bueno, ell sempre ha estat un individu de gran èxit, i és un seductor, és espaviladíssim, el Berlusconi. Sovint els espanyols i els catalans diuen com pot ser que els italians el votin? Això és el que li volia preguntar. És facilíssim. A veure, per què? El Berlusconi és un individu fantàstic. És molt espavilat, ràpid, agut, immediat, té una capacitat d'ensarronar, domina la televisió d'una manera esplèndida. Jo l'he vist moltes vegades, allò, vencent de manera clamorosa els periodistes més espavilats i més contraris d'Itàlia. I, a més, arrasant, i parlant de coses, jo què sé, la xarxa ferroviària italiana. De ser capaç, en un plató televisiu, d'aixecar-se, de demanar una pissarra, de dibuixar el mapa d'Itàlia amb les seves mans i dir els nostres punts claus on fallem en el transport ferroviari, l'estic parlant d'anys, de la seva primera, de quan va ser primer ministre en la primera etapa. Doncs dibuixar els punts on es necessitava una inversió tremenda i fent això els deixava tots absolutament entabanats, perquè ell tenia al cap el mapa de la xarxa ferroviària amb dades, amb especificacions dels problemes, i els periodistes no. Per tant, es podria establir que les persones que tenen aquesta relació amb el poder, amb l'abús de poder, tenen una personalitat determinada? Bueno, totes les persones tenen personalitats diferents, totes. Si vols que abusen del poder... Els 9.000 milions de persones que habiten el planeta, tots tenen personalitats diferents. Llavors, els poderosos són molt distints, Són molt distints. El poder du a més riquesa sexual, més variació sexual i més conductes, i més excés i més infidelitats i el que vulgui. Alguns, per raó, diríem, d'oportunitat i d'afició i de gormanderia, doncs acaben fins i tot, diríem, cometent delictes, i la ratlla del delicte varia. En funció de la cultura i en funció de les èpoques va variant. No tot allò que és delicte en una determinada cultura, en una determinada època ho és en una altra cultura i en una altra època. Per tant, això ho fa diferent. Però això no val per tothom, perquè hi ha personatges que han acumulat un poder immens i que, a més, han demostrat ser abusadors del poder i ser cruels i bàrbars i venjatius
i terribles que en canvi han estat sexualment recatats. Sí, aquest és un tema que haurem de deixar per una altra entrevista perquè hem acabat el temps. Sé que ara vostè està pensant en Franco, per exemple, o en Hitler, però és un tema que deixarem per més endavant. Si més no, avui hem parlat de la relació entre poder i sexe amb el catedràtic Adolf Tubenya i li agraïm moltíssim les seves explicacions. Moltes gràcies. Doncs ja està, és que ja feia molt...